dedico a la música exclusivament 12-13 anys només. Jo vaig estudiar a la universitat i si et dic el què no t'ho creuries. I vaig estudiar Ciències Econòmiques, sóc economista, vaja. Jo vaig estar treballant pràcticament 10 anys en una empresa i quan de cop canvies de vida de forma radical i et llences a la piscina i et dediques a la teva passió, el primer pensament és no, pensar que han estat anys perduts, no? Ara, amb aquesta visió no, també més tranquil·la, de persona més gran, penso que no, que m'ha portat moltes coses que probablement m'han facilitat també poder dur la meva feina a tirar-la endavant. El sector de la música avui dia requereix de tenir moltes eines, d'ampliar una mica abans, vull dir, tu dedicaves una cosa, la venies, no, o el que sigui, i ja està, avui dia és molt més complicat. I probablement requereixes d'unes eines que possiblement no les hagués tingut tant a l'abast o de forma tan natural si no hagués fet aquest pas per la universitat. A banda que aquells anys universitaris ajuden a fer aquest clic. Per mi és el fonament de l'esperit crític real. Avui dia la universitat, evidentment, no? És el lloc on es crea coneixement, continua sent així, però ha canviat, jo crec, una mica la forma. Ja no és el paper del docent el tema de transmetre simplement aquest coneixement. Aquest coneixement ja el teníem a l'abast, cosa que abans poder era molt més complicada. I poder és un paper més d'això, no? de començar a fer connexions entre àrees i entre coses. És interessant debatre, sobretot. No? Hasta que ella no tenga fuerza, hasta que ella no quede nada. Jo, històricament, sempre tenia, feia com a molta por i no ho passava gens bé amb el tema dels directes. Fins ara, cada cop, per fi, m'ho estic passant bé. Jo era molt una persona molt d'estudi. És el que m'agrada, és la raó per la qual m'he dedicat a això, és el meu lloc natural. La persona que porta el camió a tot arreu és l'Aurelio, que és un senyor de 65 anys. I ell realment, o sigui, parlar amb ell a l'inici de la gira va ser molt baixar-ho tot. I perquè ell deia, no passa res, vull dir, si avui falla tot, doncs falla tot, però demà farem el mateix. Vull dir que no canviarà massa la vida. I és veritat. I jo vaig fer un clic, o sigui, un dia que vaig, jo soc molt petós i fa molts anys et parlo, eh? I vaig caure a l'escenari doble caiguda. O sigui, em vaig tropeçar amb un monitor que hi havia al terra i a la caiguda, per voler evitar el següent, em vaig fotre un monitor de dalt. I tothom mirant. I de cop la gent, en comptes de riure de tu, no? O sigui, com de dir, quin ridícul i tal, de cop feia, que mono, no? És com jo, saps? I de cop vaig dir, clar, no cal, o sigui, de mi no estan les pares, o sigui, seria ridícul, riurien de mi si fes veure que sóc David Bowie, no? I en canvi allò els sembla el més natural, és el que esperen de tu, ja han vist que no ets un perfil igual que l'altre. I aquell dia vaig fer un clic i diria que era València. Es que no supimos remontar, la corriente se lleva. Uau, estic molt orgullós de ser pare, per exemple. I a part que és una cosa que em realitza molt, trobo que és una feina difícil, eh? I de fet ho comparo amb els dies més complicats a nivell professional i dic, és una de les coses que m'ha ajudat, de dir, home, sí, però jo tinc nits més complicades que aquesta. I a nivell professional vaig fer un disc amb cançons de Nino Bravo fa uns anys i n'estic molt orgullós perquè ho vaig fer amb, o sigui, amb molta intenció, amb molta... Vam estar molts mesos treballant amb allò i recordo el dia que li vaig ensenyar a la vídua, no? O sigui, a la dona de Nino Bravo, i a Amparo, i es va posar a plorar de l'emoció. I, hosti, per mi això va ser... I realment és una cosa de la que n'estic molt, molt superorgullós, la veritat. Perquè va ser molt difícil de fer, el resultat és de les poques coses que dic, ostres, està ben fet.
Muchas gracias, bonito. ¡Jo, qué guay!